sede a Abril Enamorada. Va a formar part del llibre Contes del Paradís. Un fort aplaudiment per tots ells. Bon dia, som els nens i nenes de segon A i us representarem la tragèdia a Abril Enamorada. Esperem que us agradi. Una nit d'estiu de cel ras i lluna blanca, un grill es va enamorar-se d'una estrella. I ella d'ell es va prometre que s'estimaria per sempre. El grill estava tan enamorat que li va preguntar a l'estrella. Estrella, un cop, com puc posar-se per al teu costat? I l'estrella contesta. Molt fàcil, has de venir volant fins aquí. El grill no sabia com fer per poder volar fins al cel. Per això va demanar ajuda als seus amics. Primer va demanar ajuda a l'Oliva, ja que està li digué. Una mica trist, el grill va tornar a preguntar a l'estrella. Estrella, un cop he demanat ajuda a l'Oliva, però no va tornar per lligar al cel. Què més puc fer? I l'estrella contesta. Vola, tornem. Cercant entre les seves coneixences, va trobar l'Oret i aquell li digué. Torna a cridar l'estrella. Això d'arribar al cel és molt difícil. Què més puc fer? I l'estrella li digué. Demana per la lluna. Aquí ell va esperar fins que la lluna plena va aparèixer. La lluna li va preguntar a l'estrella. Perquè aquest fill vol pujar al cel. I l'estrella contesta. Perquè m'estima. La lluna li digué al grill. Enfila camí dels meus braços i camina amunt fins a arribar a mi i jo t'acompanyaré amb ella. El grill s'enfila en els raigs caminant amunt fins que en trobar-se arran del cel. La lluna apaga els seus raigs i cau destrossat a terra i mor a la caiguda. Aquest cor